Avui coneixerem quin futur més immediat li espera a l'aeroport de Sabadell. Amb 80 anys de vida, gaudeix de bona salut i prepara nous reptes per actualitzar-se. Assistim a una classe de sommeliers que imparteix la Universitat Rovira i Virgili, un ofici que va en augment i que ara ja té els seus estudis. El paper de la dona dins les colles de cultura popular és cada cop més important. Per això, avui coneixem la Trobada Nacional de Dones Trabucaires. Acabem amb un aniversari, el de la Unió Sant Cugatenca, que celebra els seus 115 anys de vida, amb una nova junta directiva i amb una remodelació de la seva seu. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Comencem parlant avui de l'aeroport de Sabadell i del seu futur, que passa per millorar les seves instal·lacions. 80 anys després de la seva construcció, el projecte més proper és el trasllat a una nova torre de control. Actualment hi treballen unes 400 persones i acull escoles de pilots, formació d'hostesses o serveis d'emergències, entre d'altres. Inaugurat a principis dels anys 30, l'aeroport de Sabadell s'ha convertit en un dels referents de l'aviació general a l'Estat. A banda, acull escoles de pilots, formació d'hostesses, aviació esportiva i d'aficionat, empreses privades del sector i serveis de trànsit i emergències com Mossos i Bombers. L'Anna Molés és enginyera tècnica aeronàutica i llicenciada en màrqueting. Ha treballat a l'aeroport de Barajas i el del Prat, on va ser cap de Departament de Seguretat i Aeronàutica. Des del juny és la directora de l'aeroport. Al matí, pues, ja quan vinc, me tracto les partes diàries del dia d'abans del personal que treballa a l'aeroport, que depèn directament de nosaltres. Cap a les 9, 9 i mitja ens juntem en la torre de control, la part operativa a l'aeroport, manteniment, i fem una revisió del que ha corregut el dia d'abans i una previsió del que tenim per a aquest dia i per a dies posteriors. I després ja és tot el dia una mica estar pendent, pues, de les empreses que estan dins de l'aeroport, les seves necessitats o problemes operatius que podem tenir, i anar a poc pues, evolucionant l'aeroport per poder ser contra més eficients millors. L'aeroport és obert cada dia de 9 del matí fins que es pon el sol, i amb molta dependència de la climatologia. Hi treballen unes 400 persones, entre el personal d'AENA, el subcontractat i el de les empreses instal·lades en els 30 hangars, ocupats per escoles de pilots, tallers, l'aeroclub i els bombers. El projecte més imminent de l'aeroport és el trasllat a una nova torre de control més adequada al volum d'operacions que pot assumir l'aeroport i amb serveis ara inexistents com una cafeteria o una botiga. Ara mateix el que estem fent és posar en marxa ja el pla de transició de la torre de control. El primer que traslladarem al nou edifici de terminal és la torre, que està previst que va a finals del 2015, com a molt tard primers de 2016. Llavors el que fem ja és estem fent les obres d'acondicionament de la torre per després portar allí tot l'equipament de navegació i a poc pues, fer els procediments perquè la torre vagi a cavallar. I posteriorment pues, l'objectiu és ja tancar un mapa de com quedaríem tots ubicats dins de l'edifici i a futur pues, tota la part administrativa de l'aeroport passarà al nou edifici. Gairebé la meitat de l'activitat de l'aeroport la fan les escoles d'aviació. La resta se la reparteixen els serveis públics i l'aviació corporativa. A banda, també es fomenta la cultura aeronàutica amb la visita d'escoles i col·laborant amb la Fundació Parc Aeronàutic de Catalunya. Aquesta entitat privada manté el patrimoni aeronàutic del país. Cada tarda hi venen a fer pràctiques alumnes d'escoles d'aeronàutica de Catalunya. Es restauren avions i fins i tot s'aconsegueix que alguns recuperin el vol. Tenen diferents orígens. Alguns han estat cedits per aviació civil, altres han estat doncs, abandonats aquí a l'aeroport. Alguns són de privats, alguns són adquirits a la pròpia fundació. És molt divers l'origen. És una tasca de pràcticament d'investigació i molta paciència. Depèn de moltes vegades dels materials. Hi ha molts avions que doncs, sí que tenim recanvis, altres no en tenim. I alguns d'ells, per exemple, doncs, com un que tenim aquí a la part de fusta, doncs, sobretot les encoladures, doncs, en aquest cas no permeten que l'avió pugui volar. Però la restauració la seguim plantejant perquè pugui ser l'avió pues, rodable a terra i exposable al públic. En aquests terrenys, al costat de la nova terminal, es començarà a construir aviat el Jardí Museu de l'Aeronàutica de Catalunya,
El gran projecte de la Fundació, obert al públic, on hi haurà exposats una trentena d'aparells restaurats. Doncs el projecte està redactat i presentat a les autoritats, tant a AENA com a l'Ajuntament de Sabadell, i esperem que en breu tinguem un dictamen positiu d'ambdós administracions i puguem començar les obres ja, amb la intenció de que l'últim terç d'aquest any doncs puguem inaugurar el Jardí Museu, que en diem. Cada tercer diumenge de mes, la Fundació organitza uns matins divulgatius on es poden veure avions com aquest, conèixer-ne l'interior i en alguns cops veure'ls volar. 80 anys després de la seva construcció, l'aeroport de Sabadell busca consolidar-se cada dia, però també ampliar els serveis als usuaris. El que volem fer és aconseguir que la infraestructura siga contra més eficient, millor. Volem continuar donant el servei que s'està prestant, és una de les missions d'AENA Aeroports i per això funcionem en red conforme estem funcionant durant tots aquests anys i és el nostre objectiu és continuar igual. I l'objectiu bàsicament és quantes més prestacions puguem donar als nostres usuaris, millor. Els terrenys de l'aeroport de Sabadell encara guarden un racó de la història local. És el refugi antiaeri i polvorí de la Guerra Civil, construït als anys 1936 i 37. Són 112 metres de longitud i a 14 metres per sota de l'aeroport. El Museu d'Història de Sabadell s'encarrega d'obrir-lo al públic i organitzar-hi visites com la d'aquest grup de Cerdanyola. I avui assistim a una de les classes d'un nou curs que imparteix la Universitat Rovira i Virgili. Es tracta del curs de sommelier, on diferents professionals relacionats amb el món vinícola posen a prova els seus coneixements per millorar-los i convertir-se en autèntic sommelier, un ofici que pren rellevància en els restaurants. La passió pel món del vi és el nexe d'unió entre tots ells. Alguns es dediquen al món de l'hostaleria, d'altres treballen en cellers o es dediquen a comercialitzar vins. Tots volen aprofundir i conèixer més sobre el món del vi i convertir-se en un sommelier professional. Tinc un celler, soc propietari d'un celler a Batea, i amb el temps que em dedico al món del vi he après que no he après res. I com no he après res, intento aprendre una mica més. O sigui, en el món del vi el que sí que he notat, o sí que podem saber, és que sempre pots aprendre coses noves i que mai sap ningú de tot. És un món amb continu moviment i amb contínues novetats i que, bueno, que m'interessava conèixer una mica més amb el tema del món per poder comunicar i vendre millor els meus vins. Per mi ser un sommelier professional és entendre el vi que en aquest moment està escatant, és fer entendre a una altra persona que potser no hi entengui, ensenyar-li el que tu has après o què sents quan veus aquell vi. La Universitat Rovira i Virgili ofereix un curs especialitzat. Es va crear el 2005, fruit de la demanda existent pels propis professionals del sector. Té una durada de 2 anys i en total són 245 hores entre teoria i pràctica. Primer, es donen coneixements de raïm, d'enologia, de viticultura, o sigui, de viticultura i enologia, igual d'anàlisi sensorial, no? Totes les fases del TAS, i la geografia nacional, els vins de les diferents DOs de l'estat espanyol. I, en canvi, a segon, pues, fa més atenció, es posa més atenció als productes, als diferents tipus de productes i maridatges, la tecnologia aquesta del servei, també en restaurants, i la geografia mundial dels vins, o sigui, es passa el coneixement dels vins del món. El sommelier és l'expert en vins que suggereix a la clientela dels grans restaurants el vi apropiat per a l'ocasió. A diferència d'un enòleg, la funció del sommelier és la d'analitzar els vins des de la perspectiva del consumidor, d'una manera objectiva, sense cap lligam amb el productor. Són molt diferents, per mi. A veure, un enòleg fent vi. Els sommeliers, una mica, són els qui defensen aquest vi davant del públic que va al restaurant. Llavors, són dos feines que van enllaçades, però que no tenen per què solapar l'una amb l'altra, sinó que cadascú tenim a parts diferents. Tradicionalment, la funció del sommelier es trobava limitada als serveis del vi en un restaurant. Encara que això és una pràctica important, avui dia el paper del sommelier és molt més ampli. Les seves responsabilitats també inclouen crear la carta de vins, suggerir la seva adquisició i administrar i dirigir tots els aspectes associats al seu emmagatzematge. A més, el sommelier s'encarrega també de formar el personal sobre el correcte servei del vi i aconseguir així la millor experiència possible per al client. Per a mi, un bon sommelier professional és un que conegui el producte,
que conegui les zones, que coneixi la matèria primera, que és el raïm, i que tu quan vas a un restaurant i t'ensenyen la carta, hi ha un munt de vins, en certa manera que et sàpiguen aconsellar un vi d'acord amb el plat que, o amb l'aliment que vols prendre, que sàpiguen lligar-te'l i que sàpiguen vendre-te'l raonadament i dient, ostres, doncs aquest vi quedarà bé amb aquest bacallà, per exemple, doncs perquè té cos, estructura, perquè ve d'aquesta zona, perquè té una sensació salina que li lligarà molt bé. Per mi és una coseta així, no? Que sàpiguen lligar-ho tot. Més que saber vendre, saber poder aconsellar el que toca en cada moment. Bé, evidentment, tenim el restaurant per vendre, però si pots aconsellar amb una persona un cert vi, amb un cert plat, amb un cert menjar, que li sigui més plaer, tingui més plaer pels seus sentits, doncs millor. Un sommelier professional és graduat d'un programa reconegut a nivell internacional i es manté constantment actualitzat, tant pel que fa a tots els vins llançats a nivell mundial com pel que fa a diferents tendències gastronòmiques. Aquesta actualització de coneixements no només ha de ser teòrica, sinó, el que és més important, pràctica. Durant 2 anys van aprenent i van degustant molt, és molt important, per això anant degustant cada setmana nous productes diferents i també aquestes sortides pràctiques que realitzem. Perquè hi ha unes qüestions teòriques que sempre un pot estudiar, però el tast veritablement hi vas entrant i com més tastes més aprens i així successivament. És una titulació necessària per evitar que es produeixin una miqueta intrusismes innecessaris, no? Vull dir, sí que tenim una miqueta de titulitis, però també hem de discernir o triar, o intentar de diferenciar entre persones que s'han format acadèmicament i que tenen uns coneixements adquirits durant un temps i que tu els ajudes i els aconselles que es reciclin i que es vagin actualitzant, que no una persona doncs, que sí, ha sentit a parlar del tema i ha tastat molts vins i en sap o no en sap, però acadèmicament tindrà una manca de conceptes que pot ser bastant flagrant a vegades. Encara que existeixen diverses universitats, acadèmies i cambres de comerç on es realitzen cursos de formació, no tots són reconeguts a nivell internacional. Les classes a la URB són dictades per reconeguts enòlegs, sommeliers i representants de la indústria vinícola. A llarg termini, l'objectiu és oficialitzar el curs i poder-lo oferir també com un màster pels professionals de l'enologia. I donar visibilitat a la dona dins les colles de cultura popular, coincidint amb el Dia de la Dona Treballadora, és un dels objectius de la Trobada Nacional de Dones Trabucaires que s'ha celebrat a Terrassa i que ha servit per mostrar aquest paper dins les diferents colles. Vinga, Marta. 1, 2... A Terrassa s'ha celebrat, coincidint amb el 8 de març, la Trobada Nacional de Dones Trabucaires. En total s'han aplegat unes 150 dones de 10 colles catalanes diferents que han fet galejades pels carrers del centre. La reunió pretén donar visibilitat al paper de la dona dins les colles trabucaires de tradició marcadament masculina i demostrar que la seva presència a les festes de cultura popular no és ni de bon tros testimonial. De fet, en aquesta jornada, els homes queden relegats a un segon pla. És la dona, sí. Llavors els homes sempre queden una mica més apartats. Quan anem disparant els que volen disparar, perquè tampoc els diuen no podeu, els que volen disparar van darrere de tot, llavors la idea és que només hi hagi dones, però si hi ha algun home que vol disparar també els deixem i van darrere de tot. Avui no tenen gens de protagonisme. Laia Maeso, de la colla dels Fadrins de Terrassa, ha estat pubilla trabucaire de Catalunya 2013-2014. És que des del primer moment hi va haver homes i dones. Llavors no... Sí que el president és un home, sí que el cap de colla és un home, però a l'hora de la veritat portem... Portem la veu cantant les dones de la colla. En aquest cas, l'afició als trabucs ve de família. La seva germana és la galejadora més jove de Catalunya. Bé, primer els pares i els tiets van començar així més en plan broma, allò de mira els trabucaires, ens comprem una arma baratet així per anar fent, i ho vam provar. I un dia la meva germana i jo els vam acompanyar i vam dir, escolta, deixa'm tirar. I és el que diem sempre, la pólvora enganxa. Ho proves una vegada, vols tornar-ho a provar, ho vols tornar a provar i al final et fas de la colla. Sobretot el món dels trabucaires és el que ha comentat el president fa poc, que fins fa uns anys les dones directament no podien portar arma. O sigui, podien estar dins d'una colla de trabucaire però no podien portar arma. I això ha canviat. I ara les dones sí que poden portar armes i per això fem el Dia de la Dona.
perquè és com celebrar l'entrada de les dones en el món de trabucaires. És una mostra més de que en tots els àmbits la dona, mica en mica, s'ha d'anar obrint pas i agafar un paper rellevant. I més, com dius, una associació doncs, que tenia un caire tradicional bastant masculí, no? La presència de la dona en la cultura popular també es va demostrar el dia anterior amb la cercavila Dones de Foc. Algunes de les participants tenen presència en càrrecs directius. Més que reivindicatiu és una mica donar més visibilitat, no?, a les aportacions de les dones a tots els àmbits, inclús en el nostre, que potser no estava tan vist. És un món que potser es pensa més que és d'homes que de dones. Bueno, això depèn una mica de les colles també i de la tradició que tinguin. A la nostra colla, per exemple, som més dones que homes. I el paper que tenen les dones és des de la junta directiva fins a tirar foc. Vull dir, hi ha dones tabaleres, dones que coordinen, dones que toquen gralla, dones que en tiren foc, que fan forca, i dones que són encarregades de portar el carro de la pirotècnia i són enteses en pirotècnia. Vull dir, tenim una mica de tot. Som uns 12 o així, ¿vale? Nuestra labor, pues, pasándolo bien, que es lo que nos gusta, tocar el tabal, la salida, bueno, todo en general. El motivo, pues, porque el Día de la Mujer, porque nos gusta lo que hacemos, nos divertimos mucho y, bueno, lo vivimos. Som unes 18 o 19 noies i el nostre paper, doncs, és aportar optimisme a la colla, passant-s'ho bé i fer gresca i alegria. Som moltes dones de la nostra colla. La junta està composta per dones, cap de colla, secretària i tresorera. Són tres dones que estem al cap de tota la colla. La veritat és que molt important perquè són les inclús a la canalla hi ha més nenes que nens i és molt important perquè creix molt tot, creix la colla, creix com a mare, creix com a filla, que suposo que és molt important. Suposo que les dones tenen un vot a dir, a part de tot el que està passant. Suposo que estem com més, no sé, indefenses a moltes coses. Però bueno, lluitant, sempre lluitant, per donar a conèixer que les dones també podem fer coses que fan els homes. Perfectament. Tirar foc, portar una colla endavant i moltes altres coses. Bueno, la nostra colla acabem de començar fa poquet que l'hem tret endavant i ara mateix som 11 noies i és important demostrar que les dones també podem fer soroll i que ens escolti el poble, no? Potser està considerat més d'homes, sí, més d'homes, però bueno, les dones hem demostrat avui la veritat que també existim i que també podem tocar tabals. I avui acabem parlant de la Unió Santcoatenca, que viu aquest 2014 el seu 115è aniversari. L'entitat està passant aquest any una de les etapes més decisives de la seva història. Des d'ara té una nova junta directiva presidida per David Pujol, que liderarà durant 4 anys el projecte de remodelació de la seu. Ens apropem en aquest reportatge a la història d'aquesta entitat centenària, l'acord al qual han arribat amb l'Ajuntament per no deixar desaparèixer la Unió pels seus problemes econòmics i el procés de reforma. L'entitat santcoatenca La Unió viu aquest 2014 el seu 115è aniversari. A les acaballes del 1899 i l'inici del 1900, Sant Cugat va veure néixer la societat coral La Unió amb 27 socis. Va ser aquest grup de cantaires, entusiastes seguidors de l'obra cultural de Josep Anselm Clavé, qui va començar l'arbre centenari associatiu que ha arribat als nostres dies. Després de les jornades de treball es trobaven els ciutadans, que eren el 100% pagesos, i doncs es posaven a cantar. I què feien? Doncs alguns aprenien a llegir cantant i aprenien a cantar, aprenien una mica de música, i això era, bueno, una funció social dintre del Sant Cugat agrícola de fa més de 100 anys. A l'any 1921, el nombre d'activitats i la creixent afiliació dels nous socis van posar de manifest la necessitat de comptar amb una seu social pròpia i suficientment gran per acollir no només l'activitat del cor, sinó també representacions teatrals. Va ser llavors quan es van posar les bases de la construcció del nou local, que va ser una realitat 2 anys després, quan es va representar ja el teatre Terra Baixa d'Àngel Guimerà amb l'assistència del propi autor.
Al llarg dels anys, la Societat Coral La Unió ha anat evolucionant i s'ha acabat convertint en una entitat cultural de caire popular, amb aspectes instructius d'esbarjo, entreteniment, lleure i oci creatiu. S'ha convertit en un centre de preservació de la cultura, popular i tradicional. Aquí, setmanalment, passen 300-400 famílies a realitzar les seves activitats culturals. Està al centre del poble. Mou un nombre important de ciutadans de Sant Cugat. 115 anys després de la seva fundació, la Unió Sant Cugatenca compta amb 600 socis i 8 seccions diferents. Ara la institució engloba un grup de dansa popular i tradicional, com és Mediterrània, els tallers de teatre de Sílvia Cerván, els bastoners, el grup de ball dels dissabtes, l'espai Picarroca, el grup de teatre amateur Fila Zero, els buixets i la coral La Unió, l'alma mater de l'entitat, que ha perdurat al llarg de tots aquests anys. Tots conviuen en una mateixa seu que compta amb diferents espais. Tot i els anys d'esplendor que ha viscut la Unió, l'entitat està passant aquesta època per una crisi de participació i, sobretot, per una crisi econòmica que ha causat que l'entitat hagi acabat sent rescatada per part de l'Ajuntament, que farà que per primera vegada a la història aquesta associació sociocultural s'englobi dins la xarxa pública d'equipaments culturals. Va arribar un punt que ja no es podia anar més avall, amb el qual era caixa o faixa, en el qual s'afrontaven uns deutes mínims o, si no, s'anava cap a una execució d'un embargament de la pròpia entitat, per banda de les entitats creditícies i d'alguns particulars. I això és quan va arribar, totes les senyals d'alarma es van encendre, va ser quan amb la Unió i l'Ajuntament vam seure i vam dir ho hem de salvar, això. L'acord implica cedir a l'Ajuntament el 50% de l'ús anual del teatre i el 30% de la sala clavé per a 35 anys, a canvi que el consistori inverteixi en l'espai 1,2 milions d'euros en els propers 3 anys. Tot per no deixar morir aquesta entitat centenària. Es va plantejar que entre el tema de l'activitat cultural, que estaven tirant endavant totes aquestes seccions amb voluntarisme i amb una gran energia i amb molta il·lusió, i per l'altra banda, la gran oportunitat que representava poder mantenir un equipament d'arts escèniques al mig de la ciutat, amb tants metres quadrats, ens hi havíem d'involucrar-hi, i ens hi havíem d'involucrar pel bé de la ciutat. Sempre, durant la Festa Major, la Festa Tardor, a Carnaval, tota l'activitat que es fa aquí es trasllada a fora i s'exhibeix i s'ensenya. Vale? Vull dir que forma part de la vida cultural de Sant Cugat, vamos, al 100%. A l'últim any s'ha creat una comissió mixta entre l'Ajuntament i l'entitat que treballa per reformar la Unió per tornar a obrir el teatre, que ara es troba tancat al públic. L'objectiu és fer un bon rentat de cara a tota la seu, que el teatre torni a programar espectacles i que les seccions de la Unió puguin continuar fent la seva activitat al seu local original i que en un futur la institució aculli altres entitats del municipi. Nosaltres, com a Unió, el que volem és garantir i mantenir l'activitat que tenim. Estava en una situació de perill, de que si per problemes econòmics no podíem seguir, doncs potser la Unió desapareixia i aquestes seccions es desmembraven i una secció anava a parar cap aquí i l'altra cap allà. No? Llavors, la sensació i la situació actual és d'absoluta tranquil·litat, de que aquest conveni de moment permet i garanteix poder continuar amb l'activitat de les seccions i continuar amb que la Unió tingui una identitat pròpia. Però això serà d'aquí a 2 o 3 anys. Ara, de moment, les seccions s'han de dividir, marxar per buscar un nou espai a Sant Cugat i mantenir l'esperit cultural i social que ha marcat la Unió en aquests 115 anys fora del seu bressol original. I això és tot. Gràcies per la seva atenció i nosaltres tornem d'aquí a 7 dies. Que vagi bé.